un André, que és de la planta Terra, que és una objecte que tenen jo al Jeromí, que està posant en marxa a nivell de la Comissió Comarcal, per donar una sortida a les terres que estan perdent i potser hi ha jocs que podrien portar, i ja per explicar, llavors, que s'explica des de l'amiga que fa més bé. De fer, bueno, està clar que si hi ha alguna pregunta, deixa tant per contestar-vos. El que és interessant és que tothom marxem aquí amb unes idees clares del que es vol, no hi ha cap dubte, perquè ara hi ha una possibilitat de tenir un vot. D'acord? Doncs sí, endavant. Hola, bona tarda a tothom. Bueno, presentaré una mica el que són les jornades i l'intenció perquè ho fem així. Bueno, com molt bé he dit, la tercera xerrada de les jornades ocupar-se del sector agrari a les escoles del Baix Camp. No? Llavors això surt de la cosa que tenim en un semblar, algo que tots sabeu molt bé, que és la falta de relleu agrari, que una de les comarques on aquesta falta de relleu agrari és més crua i foca, que és el Baix Camp, justament. I no és, només, i no és perquè les terres no siguin bones, en alguns casos sí, però també és perquè tenim moltes altres alternatives. No? Que, per exemple, la terra alta ens va ser igual d'aquí quan no tenim cap falta de relleu agrari perquè no tenim res. O sigui, el fan dir o de tipus d'una escola de part del camp, si ens la deixem una enrere, doncs és una, llàstima pel paisatge, pel que els incendis, pels productes que podem arribar a produir, bueno, perquè perdem llocs de treball als pobles i per tot això hem d'anar a l'altre no, a la manera. Però quan vam de terra sol, si tenim aquesta idea que el camp no ens podem guanyar la vida, doncs ens semblava poc anar-nos a explicar la veritat. Llavors ho afegim i afegim una sèrie de xerrades, d'opcions, que avui en dia poden ser més o menys rentables i no vol dir que l'única no només es pugui fer la nova i que a les EPAs aromàtiques no es pugui fer la xantera. Hem triat diverses temàtiques que poden anar bé a qualsevol dels 5 pobles, però les hem fet una per cada poble, segur. Si hi ha algú que vulgui moure's al poble d'ahir, pugui anar i això. Una mica de ventall, que hem fet. La xantera, el potencial que tenim de les aromàtiques, el que és el bosc, l'extracció de la massa, netejant i fer mosaics, fer pintures, però no sigui tot una massa boscosa, i el rendiment que pot donar biomassa, que no és massa, però és pot justificar. Llavors aquí fem una idea ecològica, que és nostra, la funció d'idea, fer un ecològic, doncs, és una opció, hi ha més de 3, hi ha dificultats que ens podrà exòtic, i llavors demà el Jum, que també és una avellaner ecològic, que també és una opció d'avellaner i opció de tot, que ja ens ho ve tot a la comarca, i bueno, doncs ens explicarà més individus d'un ecològic, com es pot fer. I aquí, parlarem de demà i la gestió del sotabosc. Amb el demà, potenciant la ramaderia, estem tenint uns boscos més segurs. Sense més, com que pas al Jordi, que és el tècnic de l'AIB, de l'AIB. Que el no és possible
és que com que molts cops un pagès no es pot permetre tenir un tècnic, tot el grup de pagesos s'ajunten i entre tots tenen un tècnic. El grup de la Junta de la Valle, que fa 15 anys que s'ha fundat, i nosaltres no ens vam treballar en aquest any, que l'Olivera, que més, bàsicament, el que fem doncs, és el seguiment de plagues, l'assessorament, cooperatives, articulats, pagesos, que col·laborem amb l'administració, amb el Departament d'Agricultura, amb el que fem és doncs, que els seguiments de plagues que fem, totes les àrees, perquè tenim una línia més de 100, entreguem les dades al Departament d'Agricultura i en tota aquella informació es donen els avisos fitosanitaris. Alba, és una funció que es grava gratuïta que disposarà per a dir nosaltres de tot. I després també, doncs, quan podem, doncs, intentem doncs, amb els temes de formació, no? De transferència tecnològica al sector i de doncs, per assajos, i treballem, doncs, aquí és on estem estant implantats, aquí a Tarragona, també a Llobregat, a la Terra Alta, i un miqueta a la Ribera. Aquí és tot el cúmul d'ADBs, i doncs hem de compartir les dades i més, i els punts on observem i entrem. Aquí precisament, doncs, a la zona de Ribera, de la regió, doncs, els treballem de forma bastant activa. Llavors, bé, un cop una mica presentats, el tema de l'agricultura ecològica. Nosaltres, l'agricultura ecològica és que és una marca molt forta, no? I que implica molts, no? Que té una filosofia, té una manera de produir, té un màrqueting, una marca que té un valor molt fort. Llavors, si hi ha aquí una definició, potser és un més, no? Seria produir de forma harmònica, amb la naturalesa, és a dir, potser el contrari de quan seria, no? De forma no agressiva, assegurant a llarg termini la conservació de recursos naturals per la producció agrària i l'obtenció d'aliments sants i nutritius per a persones i animals. Si és aquesta visió, no? Potser més respectuosa, pensant més en un llarg plaç, això molts cops va en contra, o sembla que a priori hagi d'anar en contra amb el xacra, no? Llavors, molts cops, doncs, ja, potser el primer és això de, bueno, no hem de guanyar la vida, i doncs això tant així, fins i tot no és viable, no? Des d'un punt de vista més, no? Econòmic. Filosofant una mica de ser conscients que venim d'un model, no? Venim de dècades i dècades en què ens hem aixecat, no? Que la manera de pensar ens hem aixecat molt, doncs això, amb la indústria, amb productes fitosanitaris, que tenim bastant arrelat que quan tenim un problema hi ha un producte de la marca tal o de la marca tal o de la marca tal que és la solució, no? I llavors doncs és, i molts cops nosaltres com a tècnics és, la pregunta és tot què hi tinc? I volen un nom, una dosi, i ja està, i no la botiga comprar un hipical, i que el problema desapareix. Això és i no és, però la producció ecològica no és, o sigui, no funciona així. Llavors, clar, això ja és un canvi, doncs que implica això, implica doncs anar per davant, implica que hem de trencar aquest xip, no? Que això, que el producte biopolós, que això no afecta, i doncs obrir una mica més el mano, no? O una visió que creiem més harmònica, més holística, de visualitzar tot, tota la finca, no totes les coses que hi passen, perquè està tot relacionat. Llavors, pot ser doncs, que si no fem cas de tota aquesta revolució que hi ha hagut, de productes i de tecnologia i més, doncs seria tornar potser la forma d'agricultura que feien els nostres avis i les avis abans de tot això. Doncs tampoc és això. Hi ha hagut molts avenços. No? Jo us he posat un organigrama des dels orígens de l'agricultura, fa més de 10.000 anys, que els avenços notables, que tenim més o menys recollits, ja podeu veure l'escala del temps, no? Bueno, en els últims 20-30 anys, podeu veure que s'ha fet més del que hem d'obtenir amb la majoria de coses, no? S'ha desenvolupat més informació, més, no? Que no pas ja no volem ser, per tant, en l'escala de mil·lennis. Llavors, doncs, tota aquesta tecnologia, perquè no l'hem d'aprofitar, està clar, no? I seria rucs, si no, tota la informació que puguem tenir, doncs, llavors, si em dec que la posició doncs, pot ser de... Hi ha tot un seguit de dubtes, no? De la persona que va fer la motxilla, doncs, ens agrada veure els cossos, no? La gent, doncs, si hi ha herba, és un símbol, no? Que aquest pagès ho té una mica d'eixàrrega, no? O té brut, o no és curós. I que si veiem bèsties, no? Si veiem insectes, si veiem mitjos, no? Doncs, clar, això és plaga, és malaltia i s'ha de tractar. Perquè si no, doncs, no anirem tot un seguit de coses, no? Que segurament és el potser molts cops jo que crec que costa més de trencar. Més que no pas el que pugui ser coses més quotidianes com el tema de la verda de camp, de les certificacions, de la paraça, que a vegades ens fa molt de por i no és tant com potser que el diari s'hi va aixir.
Llavors, seguint aquesta visió, quines dificultats ens acostumem a trobar a les persones que exerceixen aquest pas? En primer lloc, és possible que les productivitats i els rendiments disminueixin una mica. Parlem que és molt fàcil, no? Sacs de dol, clínic, i el més supervisors, no? Doncs clar, de la mica, i podem, doncs, podem fer disbarats. No? Doncs clar, amb agricultura ecològica, els adults químics estan prohibits. Qualsevol insum, qualsevol element que utilitzem, no pot ser de síntesi química. Per tant, hem d'anar, hi ha molts, existeixen adults comercials, que podran comprar i aplicar actes per agricultura ecològica, però la base es tractarà doncs, de tot orgànic. Estem parlant de fems, estem parlant doncs, de... Clar, doncs, això és una feina, hi ha unes tasques i bueno, i tenir, planificar bé la fertilització del cultiu si no volem que disminueixi. També jo pregunto, quantes unitats fertilitzants estem aplicant actualment en olivera? Massa zero. No estem tancant un poc allò, estem fent cap gran anonada. Vull dir, és un cultiu que, com que aguanta i com que més o menys regula molt, és un cultiu molt intel·ligent. Això bueno, hi ha qui dirà el del bon, però molta gent diu molt poc. Vull dir, el canvi no ha de ser, massa greu. Un altre pot ser, doncs, això, que poden aparèixer despeses addicionals. Tradicionals, doncs, bàsicament, això, feines que, per exemple, la herbicida és molt còmode, l'opció herbicida, no? La gestió de l'herba, abans no surti, doncs hi ha un preemergència, tot mullat, i ja tenim llibres de l'herba. Doncs clar, amb l'agricultura ecològica no podem utilitzar herbicides. Per tant, la gestió de l'herba, ens hem d'entendre que durant uns mesos o l'any, potser ens haurem d'acostumar, doncs, a conviure-hi, no? I doncs, és que hi ha la calor i de més, l'herba també queda durada, però o potser caldrà doncs, adquirir una màquina o alguna cosa, picadora, sigui una secadora, sigui un fil, no? Això són hores, jornals, això també ho hem de tenir assumit. Cal un procés de conversió que suposa un canvi de treball, que està molt relacionat amb el que està en dia. No? Vull dir, aquests canvis, no? I la finca, qualsevol canvi que fem, des del punt de vista ergonòmic, cal algun temps, perquè la pròpia ara s'adapti. Si hi ha un brec, si deixem de llaurar, si hi ha qualsevol canvi, en uns anys, però el cultiu es vagi adaptant a aquella nova situació. I aquestes despeses doncs normalment acaben que s'han de repercutir en el preu. Això molts cops fa la compita que els productes ecològics doncs, són molt més cars. Però darrere doncs, hi ha un sobrecost, hi ha un cost més alt que altres modalitats de producció. També ho podríem discutir. També hi ha el tema dels ajuts de producció ecològica. Ja, actualment es veu que hi ha mesures ambientals que un ajut hi ha uns anys al moment de fer l'ajut, hi ha uns anys en què els inicis de cada PAC, en què podeu sol·licitar i incorporar-vos com entrar en producció ecològica. Si se us accepta, doncs, hi ha un ajut per hectàrea a la producció ecològica. La idea és, com qualsevol mesura ambiental, no és que sigui una subvenció perquè sí, sinó que és doncs, a canvi de l'increment en despesa que hem dit, doncs, el projecte de mesures que comprometo a fer, doncs, se'n paga el cost d'aquestes mesures, d'aquelles tasques. Finalment, això que deia, els ciclistes fan molt el paper, això de la certificació anual. Doncs, jo, si vull poder acreditar que aquell producte és ecològic, doncs, hi ha el Consell de Treball de la Producció Agrària Ecològica, que jo m'hi hauré d'inscriure i em faran uns controls per garantir que ja fa que per garantir que aquelles olives doncs, són ecològiques i que jo, doncs, totes les tasques que he fet compleixen la normativa que regula el Consell. Llavors això implica doncs, que poden fer alguna inspecció, poden entendre's. Al final són visites, no parlem d'inspeccions, però una inspecció final, al final acabem i hem estat el que diu, i doncs, es fa una auditoria anual. Normalment pels vols de la col·lecció, de la collita, doncs, un matí, segurament vindrà i vindrà a veure què s'ha fet un any, vull dir el que s'ha fet. Ensenyarem el quadern, aquí hauré comptat doncs, què és el que he fet, els albarans dels productes que he comprat, els albarans que, de les olives que he venut, bueno, un mica el control per garantir que les coses es fan bé. Com es fa en producció integrada, com es fa en col·lecció del cap, com es fa cada cop més, i que anirem cap aquí, a garantir que les coses es fan bé. I bueno, hi ha altres dubtes, doncs, algú no podria vendre. Molts cops ens trobem que hi ha zones on és que el problema és que va bé oferien, però si hi ha fall, que les olives, un cop siguin ecològiques o en convenció, ells tenen un amic
I ara, actualment, nosaltres, els socis que tenim, que fan oli ecològic, podríem dir que hi ha diferències entre la gent que està més al litoral, on la presència de mosques és més forta, no? Clar, doncs, és totalment diferent, però pas dels nostres cooperatius que comptem com ara, que és de Molins, fa molts, molts anys que fan oli ecològic, però allà la incidència de mosca és totalment diferent. No? És difícil que hi hagi un any problemes de mosca. Tant doncs, ens ho juguen amb altres problemes. Com per exemple, Cabassers, que fa molts anys que fa oli ecològic, però tant són cooperatius que si no poden més, i no poden acceptar ni socis, ja, ja han dit que i vull dir, realment, hi ha hagut una continuïtat perquè funciona. I molts cops també a nivell de cooperativa, que a vegades hi ha una mica la por de més feina, més gastos, no sé bé. Per exemple, el de Molins fan tres línies d'oli. Fan oli de producció ecològica, oli de producció integrada i oli de producció convencional. I al final, doncs, els primers anys, doncs, hi ha la calimatia, es imagina un cabasser, però ells al final, doncs, els ja ho saben, doncs, mira, el fill d'un moment, els divendres, les olives, de la producció ecològica. Els dimarts i jocs, la producció integrada, o el cultur, i s'ha d'establir ja doncs, una organització pròpia d'ells, i funciona. I al final doncs, funciona i repercuteix doncs, en tot, no? En preu i en tot. I es poden donar valor. Doncs, aquí la producció, la cooperativa de Riudecanyes està inscrita al Consell Català de la Producció Agrària Ecològica com a centre del valor. I per tant, també, fa les auditories i està capacitada per fer-ho. Llavors, està previst doncs, que la propera campanya ja es culturi un nivell ecològic. Per tant, o sigui, el primer que hem dit és que aquí a la zona tenim llocs on podem olives que se'ns admetrà com a ecològic. No? I, bueno, en què fonamentem? Tot això està molt bé, no? Però bàsicament, en què fonamentem l'agricultura ecològica? Bàsicament, es tracta d'això que dèiem, de visió a llarg plaç, i una gestió de tots els recursos més acurada i eficient. Llavors, aquesta visió total que deia, molts cops el problema pot ser degut a diverses causes, però aquestes causes poden incidir des de molts llocs. El tipus de boda, el marc de plantació, l'orientació de la finca, el tipus de reg, quan rego, com rego, són coses que poden influir molt. La gestió de l'herba, que abans us deia, doncs, l'herba ja ve de lliure. Una herba mal gestionada fa molts cops relacionada amb el riu. El que pot ser és que jo estic rumiant a veure quin fou més millor, i no sé què no va, o sigui, un tall d'herba molt alt, perquè aquella humitat que no té aquella herba és la que condiciona el repit. Per tant, és clau doncs, que tinguem aquesta visió general, aquest control cultural, doncs, que tinguem, no? Segons quines pràctiques hi fem, segurament ens estalviarem molts problemes. Bueno, la fertilitat del sol, com que bé, com dèiem, es fonamenta molt amb l'activitat del sol. No podem dependre d'insums, no? No, que és uns màgics de químics i de més, llavors tota la feina ens l'han de fer nosaltres, és a dir, l'han de fer tots els microorganismes que tenim al sol. I això, a part de milers i milers de diferents microorganismes, que porten a terme un munt d'accions, no? Cal tenir-los en bona forma. Això estem parlant doncs, de matèria orgànica, estem parlant d'una fertilitat. I això doncs, requereix un temps, no? I fins que arribi a un equilibri estable en el temps i funciona. Parlem bastant tot el mateix, eh? El que estem parlant del sol, que no parlem tots el color en general. Ens interessa que hi hagi una gran diversitat. Aquesta biodiversitat és el que és com un escut protector de cara en front de plagues i malalties. I mesures de prevenció de plagues i malalties també hem d'anar per davant. O sigui, com que no tenim la recepta màgica d'aplicar allò a l'oblido, doncs sempre intentem ficar un difícil no, per no arribar a tenir que governar. Sempre accions de tipus preventiu. Es parla normalment que en producció convencional mirem el fruit, mirem a l'altre, no? I no mirem massa a terra. No? La terra el que volem és el vicina, que no hi hagi res, que no sigui un problema, i ho sortirem. I mirar el fruit, o sigui gros, no sé què. En l'agricultura ecològica normalment mirem més al que cap al revés, mirem més al terra. Hi ha un terra ric, fort, no sé què, i és gràcies a això que tenim un bon fruit. Però la visió és diferent. I, bueno. I al final, com bé, no hi ha receptes generals. O sigui, cada finca és diferent. I doncs, és un bastant no? El caracteritzar i el veure-ho i ser observadors i una mica la cultura de la zona i d'especificitat local. Això també té més. Llavors, parlem d'això.
fiscalització, des de tancar cicles, des de controlar-se entre ells, que cap població es compti. Llavors, si nosaltres som curosos i mantenim això en tant d'actes que el puguem, doncs facilitem o fiquem difícil que una població es compti i es desmarxi i si la passi s'ha de parar. Si en canvi som curosos, segons quins tractaments fem, o productes molt agressius, o fora d'ètica, o masses tractaments, o més, estem carregant això, tots aquests ajudants que tenim i que no cobren al final només. Són els que s'interès. Sí, per exemple, aquí nosaltres al camp de Tarragona mateix, potser surto doncs de l'Oguera, sabeu que amb el Ballaner vam tenir un problema molt greu fa uns 10 anys amb la salsera, i encara ara la posarem en algunes zones, que hi ha un buc que foradava les rames de Ballaner i es trencava amb la pilota. Doncs s'ha relacionat de punta que es van utilitzar un seguit de pesticides que s'han tornat a les negres. Doncs tota la vall de que s'hi dediquen, que veureu per costat el punt
necessitat que hi hagi un distintiu, que no hi ha un segell. I això és el que determina uns cops, que se li pressuposa una qualitat i un premi. Llavors, simplement, de forma molt resumida, perquè entenc que de bon avui vull que t'anem a ser. A Catalunya tenim el Consell Català de la Producció Agrària Ecològica, llavors, tot aquell que vol fer producció ecològica amb el distintiu, segell, doncs s'hi ha de votar, llavors ens fa la inscripció, i un cop s'hi apunta, doncs, farà una primera visita que vindrà el tècnic, s'hi presentarà el tècnic de la zona, qui el visitarà normalment, qui l'inspeccionarà de forma periòdica, i doncs, l'ajudaran. I el que faran és visitar les cintes que s'han inscrit en el cultiu d'ecologia ecològica i veuran. Pot passar que jo no tinc una finca en què el veí no fa producció ecològica, segurament, i que el veí, doncs, pugui ser que passi un tancament i no s'ha de plantejar per ell, per deriva, per aquest producte que estaria exposat. Per tant, doncs, es delimiten unes àrees, doncs, unes àrees de seguretat. Si jo, segons amb el tècnic, s'arriba un acord, doncs mira, jo, aquest entrada d'Oliveres, l'acollia a banda. No n'hi ha com a cultiva ecològica. Per tenir garanties de que no fos cas, perquè és algun tipus de residu. Es miraran els magatzems, es miraran la maquinària que es té, es miraran una mica tot. Llavors, sobre el que s'explicarà, doncs, el quadern, com funciona, simplement és adoptar els tractaments que es fan, les coses que es fan, una llista on entrarem els productes que compro, la llavor que compro, les coses que he comprat, el que he necessitat per fer la producció, i les coses que he vingut. I, ara agafo un seguit de compromisos, que està tot anotat, i el que hi ha és un període de conversió. O sigui, des del moment que jo m'apunto al Consell Català i em donen, m'accepten, diguéssim, han de passar un seguit d'anys en què jo encara no em comprometo a fer les pràctiques de producció ecològica, però que no m'ho prendre encara com a producció ecològica. O sigui, jo m'inscric ara, m'inscric a l'agost de 2017, doncs jo aquesta collita, les olives, seran sense qualificar. O sigui, no tindran cap tipus de qualificació. Però jo ja estaré fent producció ecològica, o sigui, les tasques que faré de més, tant de producció ecològica. L'any que ve ja podria optar a un distintiu, tenir un distintiu al producte de l'any que ve, que seria producció ecològica en reconversió. I així estaria durant dos anys més. La collita del 2019, perdó, del 2018 i la collita del 2019 seria en reconversió. I la collita del 2020 ja seria producció ecològica. O sigui, aquest període de reconversió. Llavors, hi ha llocs on molt productes, on això és valora, que tinguin l'etiqueta de convenció, hi ha productes on es fa l'ecològic o convencional. I, bueno, poca cosa més. O sigui, quan jo tinc l'auditoria, la inspecció, doncs em revisa el passi de les coses, si hi ha algun incompliment o alguna cosa perquè no ho sé, doncs s'arriba un acord, es fa una mesura correctora, i poca cosa més. Haurem de fer una estressabilitat, o sigui, quan nosaltres portem fruit, haurem de generar nosaltres també com a productor ecològic uns albarans, integrals, que et siguin, i per tant, aquesta traçabilitat de què he comprat, què he dut, i poca cosa més. Llavors, a nivell de dades més mèdiques, a nivell econòmic, una cosa és que jo faci producció ecològica i una altra cosa és que jo demani o ajut en producció ecològica. Són dues coses diferents. És a dir, jo puc estar apuntat al Consell Català de la Producció Agrària Ecològica i no cobrar cap tipus d'ajut. Són coses diferents. I, doncs, sí que per cobrar l'ajut ja estan apuntat al Consell Català de la Producció Agrària Ecològica. Llavors, l'ajut agroambiental, això està penjat, tot està penjat a internet, l'ajut agroambiental, en funció del cultiu, calcula una quantia per hectàrees i any. Llavors, ara actualment, però, si la propera d'un voleu apuntar-vos a la producció ecològica, segurament no ho podreu, perquè ho diré les llistes, o sigui, si entra als inicis de cada parc, i no ho podreu. Llavors hi ha uns llistats en punts i són unes votacions, però hauríeu d'esperar la propera parc. Actualment, estava votant, em sembla que era en Olivera en conversió, o sigui, el període d'aquest en conversió, com que s'hauria de dir pitjor, perquè, clar, tu estàs fent les pràctiques de producció ecològica, però no pots vendre l'oliva com a ecològica. Doncs em sembla que estava sobre el tant de la producció de memòria, o sigui, uns 650, 700 euros a cada. Després, un cop, en ecològica, en producció ecològica, em deixava, em sembla que era
Catalunya, això seria quan veieu que la producció ecològica està en increment, tot i el període de crisi, a nivell mundial, a nivell europeu, aquí no parat de créixer, i és com un peix que s'ho sembla, és a dir, és una marca que va agafant nom, el consumidor cada cop té més consum, i de fet un efecte, doncs, per forma. Llavors, aquí tenim la superfície, actualment, això és del 2015, els que estaven inscrits, i això estem parlant de gent que està inscrita al Consell Català de la Producció Agrària Ecològica. No vol dir que hi ha més gent que fa producció ecològica, però que decideix no utilitzar el distintiu, és a dir. I estàvem parlant d'unes 140.000 hectàrees i d'uns 3.000 operadors. Aquí us explicat una mica en què destinem, en què superfície, i veiem majoritàriament el que es farà és quínia, després hi ha pel·lo vivera, 24%, i després ja seria un cereal. Bàsicament és en el sector del vi, en molts mercats, i encara passa a ser gairebé un requeriment més, que sigui ecològic, o segons quins operadors vas a vendre, ja és un requeriment, però el règim sí que ecològic, si no, ja que pots anar a vendre. I amb olivera, doncs, ja ho dic, 24%. Això ha parlat del 2012, no? I aquí us he posat, bueno, també són dades del CCPAE, més desgranat per províncies, aquí doncs l'increment, no? L'increment total, potser el més que havia hagut des de la zona de Lleida, també hem de dir que doncs temes de mosca, que no tenen els problemes que tenim nosaltres, i doncs de forma igualment també ha estat de forma continuada l'increment, i doncs actualment és Tarragona, hi ha unes superior a l'altre del 15, aquí també s'han mantingut, per tant, això són 2.500 hectàrees. També s'ha de tenir en compte això, l'entrada d'una nova part vinculada a l'ajut, doncs també normalment hi ha canvis significatius en les superfícies. I això és un estudi que es va fer al Departament d'Agricultura amb Proleca, i va fer un estudi concret sobre l'oli, sobre l'oli, l'exportació i els mercats i tot això. I llavors, bueno, estudi bastant tècnic i de més, però hi ha algunes dades que estan. Llavors vam fer una mica d'estudi del mercat ecològic aquí, s'ha penjat internet, i a nivell europeu, comparant el mercat ecològic de Catalunya amb el mercat ecològic europeu, i després també, doncs, ells feien les seves previsions. Llavors, actualment aquí la cistina ecològica representa 1% de la despesa en alimentació, o sigui, Espanya podria dir que és dels països que menys destina a productes ecològics, conversió amb molts altres països europeus, i clar, ja ho tens que fer més important. I nosaltres aquí, Andalusia és un gran productor de l'ecològic, Catalunya, que hem dit el segon, en general, que en general hi ha només un líder. Per fi, nosaltres el que fem molt és l'elaboració. O sigui, a Catalunya hi ha un pas que és molt important, producció ecològica, que va fer junts, molta cosa d'Andalusia i d'altres llocs, i aquí hi ha molta indústria que elabora amb productes més avançats i gran part fa l'exportació. Aquí els olis representen un 8% de la despesa del sistema ecològic, dins d'aquell 1% que dèiem, doncs aquest 1% es destina a l'ecològic, un 8% seria a l'oli. I aquí, és això, en comparat amb altres països, doncs això amb el que estem bastant avall, doncs es considera un potencial important de poder fer aquest estudi multiplicat per 6, si haguéssim un desenvolupament similar als països. Després, es va avaluar la diferència de preus entre producte ecològic i producte convencional. Això també molts cops és el que ha de dir, però què hauré de dir si no respecte a el que estic fent? I això és difícil perquè ja es creu que les bosses de preus, doncs aquí mateix ja tenim problema amb establir un preu amb el que tothom més o menys estigui d'acord, i encara més doncs la bossa, o sigui un preu referent en ecològic, doncs tampoc hi és de forma oficial. Llavors és una mica doncs el cobrella i pots-ho fixar en detall, però el oficial no és. El propi consell, el web, té una bossa d'operadors,
dia, si per exemple, no sé, fruita seca o mòbil, tenim clients que i aquesta borsa els ha tocat. Per exemple, fruita seca en cal molta, no n'hi ha de producció ecològica. Hi ha la banda. Doncs jo, els socis que tenim que fan producció ecològica en fruita seca, no han sortit a vendre. O sigui, els han tocat a casa seva a veure si en tenim. I llavors, quan venen de tot, és a casa. Amb oli, i el que es va fer és que va comparar amb estudis de mercat les diferències de preu. Llavors, a Espanya és la diferència de preu és un convencional i ecològic és del 74% de mitjana. Llavors, clar, en altres països la diferència no està pronunciada, per tant, també és consum. Llavors, aquí, el que suposis, no? I bona, si aquí és... Sí. La diferència de preu ve perquè o sigui, està més equilibrat en els altres països de la Unió Europea perquè hi ha més producció o com que van equilibrar els preus no van de producció, va ser primer el de l'aula de la vida. Bueno, una mica tot. Un element que diu molt important també és una mica l'estructura de la comercialització de cada país. O sigui, hi ha llocs on els llocs on es consumeix més, les grans cadenes ho van incorporar, no? Lineals, allò lineals d'Eco, ho van incorporar fa uns anys. Llavors és fàcil que el consumidor trobi el lloc on va comprar. D'altres països on culturalment doncs és més, la producció ecològica s'especialitza més amb altres tipus d'establiments, no? Més de barri, més petits, més especialitzats. I això, doncs, clar, quan hi mirem a uns grossos, diguéssim, doncs fa que treballin molt les estadístiques. Però un element que es marcava com molt clau era això, el tipus d'estructura de la comercialització. O sigui, el fet que, per exemple, la fruita que fa Lidl... Sí, això fa molt, fa lluita molt, les vendes més que doncs que és molt important, però doncs, petits establiments més especialitzats. D'acord. Bé, aquí feia un supòsit, doncs és això, que en funció de canviar això, per exemple, el model que, o els vídeos que pensem més, doncs que hi ha marxa set vegades en lloc. Llavors, evidentment, el preu de l'aire ecològic en canal convencional, doncs, d'aquest extra, seria 6,45 el quilo, molt estandarditzat, i en cas d'un any, el preu de l'aire ecològic en canals específics, el preu de l'aire ecològic és variable, estem a 6,65. I llavors, el preu de l'aire ecològic convencional, doncs de 6,85 a 4,75. Continuo amb un altre estudi. Aquest és del Ministeri d'Agricultura que va fer un observatori de preus i va desgranar els costos que hi ha en tota la cadena. Des de la rent, la mà d'obra, la maquinària... Jo crec que, doncs, a veure, no parlem tant de tall, però són una mica els costos on es troben els costos. Llavors, casa extra, es va veure que la producció, costos, inclús el que s'hi guanya el productor, estem parlant d'un 68% del preu final, amb la massana un 7%, amb la pesadora un 20% i la distribució un 40%. I el preu final, això penseu que és del 2007-2008, i dic, ara, però els preus ho direu com ho diem massa. I bé, quan es volia mirar aquí, que tenia la diferència de preu, era ecològic i respecte convencional. Això. Hi ha una diferència entre mitjana d'un 43,3% en cas extra. Quan l'estudi aquell parlava d'un 74%. Doncs entenc que és també d'uns altres obvis. La diferència de preu. O sigui, el quiu en convencional, al final, per final, el lineal, seria el 4,78 i el quiu eco, seria de 6,85. No sé si això ho serveix una mica, però els percentatges molt bé. Què és la quantitat que mirarà també? A veure,
tant, i per això també la figura de l'inspector i demés, que és doncs, perquè no hi està precisament doncs, des de la maquinària que s'utilitzarà, que no hi hagi unes garanties que s'ha rejat tot bé, que són uns estris d'una ficció convencional, després utilitzen els mateixos estris, o els magatzems, o l'emmagatzematge, o el transport, que tot, doncs, mantinguem aquesta separació. El senyor Rafaia ha afegit aquest any d'una persona que diu una hectàrea per construir-la. Una cosa és que tu pots inscriure el que vulguis, és a dir, l'altra cosa és l'ocultar l'ajut agroambiental. Els ajuts agroambientals sí que tenen uns requeriments que són variables. Diria que em sembla que era com a mínim una hectàrea, em sembla, o l'últim redactat de l'ajut vigent, que és una hectàrea. Doncs mira, per exemple, a prop de la Barcelona de Tesmosca, a Neco, això d'aquestes ampolles que posen, això funciona. Això ara ho mantenem. Bueno, jo us vull fer així una miqueta de traça, eh? Tampoc no... Llavors, i ara... I ara vull parlar una mica, doncs, perquè molts cops normalment quan parlem de temes així, la pregunta clau és això i la busquem. No? Bueno, doncs jo ara vull parlar una mica més sobre la gestió de les plagues, perquè és el que nosaltres potser més tenim per la mà, i com ens ho fem per gestionar-ho de forma ecològica. No? Llavors, Podríem dir que les plagues de l'olivera que ens afecten aquí a la zona, doncs, bàsicament, com a plagues, jo parlava de la mosca d'oliva, que seria la reina. Aquí a la zona, a veure, són una llista clàssica, podríem dir el praix, el pitjor del praix, anys, segons zones, segons varietats, però l'any passat, per exemple, hi va haver bastant afecció aquí a la zona de Montanell cap aquí, hi va haver bastant afecció, però no és una cosa, molta gent no sap què és el praix. Les tatarretes, bueno, també l'han passat estius calorosos i de més, i podria ser polifoles amb plantacions noves, amb una migolla, corc, tenim ara el corc negre, que tots el coneixeu, imagino, i a la zona, cap aquí, com cap a mar, i bueno, s'ha anat estenent una mica per la costa, aquí el corc negre, fa anys que estem batallant, però bàsicament, jo us parlaré bàsicament de la mosca, no tinc més de més. I de malalties, doncs, bàsicament el ropiu, i llavors hi ha les coses, no? Tot el propòsit, salmonosa, aquí no, és igual, el binari, no és igual. Hi ha la boa de la xilella, de la caractèria, de la xilella fastidiosa, i altres coses, doncs, que podríem trobar en segons tants tradicionals, que sigui, doncs, pirotoxicitats, que sigui, doncs, fet, però bueno, jo, com que el temps que tenim és limitat, us faré 6 cèntims sobre un parell, sobre l'ull de gall i sobre la mosca de l'olivera. Llavors, l'ull de gall seria la malaltia més important aquí. És un fong que ataca les fulles, provocant, doncs, si prolifera aquest fong, acaba de liberar la fulla i que caigui. Un arbre sense fulles és un arbre que està dèbil. No pot transpirar l'aigua, per tant, no pot succionar l'aigua de les arrels i és com un motor que tenim tancat. Si no hi ha la literatura, tant no treballa. Llavors, bé, més característic i un detall que fa aquestes formes rodones perquè el fong va creixent de la formació. En totes direccions. Llavors, com a aquestes condicions, i malament, que el grat d'això, doncs, no. Sabem que costa anys, per tant, no és allò de entrar en res, perquè quan s'ha de poder fort, abans no torni a costar, aquella fosca faci les gemes que van fluir i l'any següent comencem a tenir. Llavors, bé, bàsicament, és un fong que el que és el complica aquest fong que té la capacitat d'entrar a dins la fulla, no està per fora. Llavors, un cop el tenim dins la fulla, doncs clar, és complicat. Hi ha d'anar amb productes molt forts, que siguin capaços d'entrar i tens. Per tant, l'estratègia sempre és intentar evitar que hi entri dins la fulla. Llavors, hi ha un dubte, que uns cops es parla que la fulla que hi ha a terra té fong. Aquest fong és capaç de tornar a infectar l'arbre. Estudis que s'han fet diuen que no. Per tant, doncs, el tema de la picadora, el tema de gestionar coberta vegetal i a més, no va fer por, bàsicament tenir fulles contaminades per les espores d'aquest fong de terra. En canvi, el ropiu comins, que és un cosí germà, aquell sí que té capacitat d'escorrolar i de contaminar l'arbre. Per tant, hauríem d'eliminar aquella fulla, cremar-la o retirar-la. Llavors, el cicle del fong sí, bàsicament és que nosaltres veurem la fulla malalta, veurem aquelles colonetes,
si el miréssim, talléssim el fruit, féssim un microscopi, veuríem que són uns governs, un rovell, un fong, el fruit, i aquest fruit, quan faci aire, quan hi hagi humitat, quan hi hagi consciència que és oportú, començarà a alliberar espores. Alliberarà milions i milions d'espores que aniran per tot arreu. La majoria anirà a parar llocs, on no és viable i no aniran. Però sempre hi haurà una espora, perquè les condicions de vent i humitat anirà a parar fulles bones, fulles tendres. Aquesta fulla sana, doncs, hi arribarà aquest fruit humit, s'hi menjarà i, en qüestió de dies, germinarà a fora. Aquest nota que està en un ambient portable, germinarà i té la capacitat de penetrar a l'interior, travessar la cutícula de la fulla i entrar a l'interior de la fulla. Nosaltres no veiem res. I la fulla, tot i que el fong ha entrat dins, per fora ho veiem llarg igual, l'arbre té un color vermell igual, no és una manera. I ell, això, va anar avançant. Va anar avançant, fins que arriba el moment que ell tornar-se a reproduir i torna a començar el segon. Quan passa això? Els fongs normalment els caracteritzem per unes condicions d'humitat i de temperatura. Aneu a buscar rovellons quan aquest planet, no? Hi ha tots els càlculs, que si la lluna, que si hi ha tants litros, si no fa aire, no sé què, doncs en 15 dies, doncs tots els fongs funcionen igual. Cada un té un rang de temperatures entre l'ansa i unes condicions d'humitat. El refiu un pol, una de les temperatures d'entre 12 i 18 graus i unes més de 4 hores de fulla mullada. Això de 12 i 18 graus és allò que no sabem si mirant si mani allà o mani allà. Aquests mig temps, els tardors i les primaveres, els quan hem d'estar al cas. A l'estiu, amb aquesta calorada, sempre hi ha un caire que pregunta si he de ficar coure, o que tenen a buscar. No cal ficar en coure, perquè amb aquesta calor, temperatures mitjanes de 21 graus que tenim ara, el fong no està aturat. Pot ser que estigui dins la fulla, però no passa. Per tant, no hi fem res. Estem al ficar coure per fora de la fulla i no hi fem res. Llavors, simplement és això. Llavors, el tractament, bàsicament, és aquí. És quan plou, després de pluges, hi ha coure per protegir la fulla, perquè quan arribin les flores trobin coure i no pugui avançar. El coure està acceptat en agricultura ecològica i el control es basa en això, agricultura ecològica. En agricultura convencional, si hi ha un arbre molt afectat, existeixen fungicides amb capacitat de penetrar. En agricultura ecològica no tenim. Per tant, és això que dèiem, anar a avançar, anar a fer una intervenció, per prevenir el mal. En funció de la poda, els mètodes que hi ha de control cultural, coses que podem fer per evitar tenir problemes. Doncs, per exemple, això, el que es deia, si segons com tenim els arbres apodats, respiraran més o menys, seran més aïllejats o no, no hi haurà aquestes hores de fulla mullada i el fong té més difícil per avançar. Això de l'estat nutritiu de l'arbre. Els fongs avancen millor o pitjor en funció dels nivells de nitrogen i potassi i de la relació. Un arbre que està ben equilibrat és molt més propens a estar fort estem d'ells, segurament, passa per si hi ha malalts. Això es nota molt, sobretot la potassa en anys de collita. Anys que els arbres estan molt carregats, hem de vigilar molt el contingut en potassi. Perquè queden estragats, després d'una collita molt forta, baixa molt el contingut en potassi i els són molt sensibles que els agafi un atac de potassi. Llavors, això, els tractaments preventius, si ho cadascú una mica culturalment, segons la finca on està més orientada, si un fondo, si un serret, més ventós, menys, ja sap una mica el número de tractaments necessaris per evitar que tingui el polític a la banda. I sobretot els fulles joves, són les més sensibles. Llavors, la mosca de l'olivera. La mosca de l'olivera, si ho conegui mai, és com una mosca de mida similar, una mica més petita que la mosca comuna, i aquesta característica és que té fessin un moment quant. L'apagamular, l'olivera i a més, i és fàcil de veure relativament, si tindrà una mica gros, perquè té la característica que li agrada molt mirar les olives abans de picar. Per tant, és fàcil que la veurem tombant, que hi fem voltes i més voltes, i ja són fàcils de veure. Són fàcils de distingir entre mascle i femella. I a simple vista, amb les femelles, a simple vista, podem veure que tenen un ulis cap. D'aquí surt com un petit estilet, és com un gàrfic, una petita punta afilada, amb la que són capaces de foradar la pell de l'olivera. I el que faran, o sigui, la ferida per on posarà
direcció de l'opinió. A mesura que vinga ja el veixen, fins que arriba un moment ja demanem que són mapes L2. I de les L2 ja fan uns 2-3 pel·lícules. Segueix el cicle, opinió, normalment ja voreja, que ve opinió, i va fent un parell de grups i segueix menjant el creixent. Fins que arriba una sèrie de quadres, que diem que té 3, majors de 3 pel·lícules. Això té molta importància en el control de l'Òscar, perquè determinats productes tenen acció contra ous i barres L1 i L2. Les barres L3, quan hi ha un punt més gros, molts cops hi tenen tractament molt benet. Per tant, el tractament, en el període exacte, el que tenia això. Si calen massa, és a dir, que es donen l'avís, tal com massa, que és que tens la màquina, un únic producte, o ja ho faré, o què, igual passa uns dies, i resulta que les larves que tinc, les olives al tros, ja són de res. Llavors, fa el tractament, però no acaba. Un cop arriba la L3, el que fa és fa una cambra, ja fa un foradet, i es fa el forat de sortida, fa una finestreta, i llavors fa una cambra ovària, un conífer amb una cultura. I ja s'ha de fer un fos, i allà es tira els mosques males pel forat, i començarà un altre cop, un altre cop. Això seria una veu de pell de l'olida, molt, molt fi, molt fi, molt fi, de que aixeca la pell, i vol això és mirar el llum, i bueno, veieu que hi ha les cèl·lules que s'han oxidat al voltant de l'ou, que és el que s'han deshidratat, i l'ou està en una càpsula allargada, molt transparent, i no va passant els dies, això són vídeos, però estan desenllaçats. Això seria una larva de dos, perquè l'ou ja no està transparent, ja és més bonic, en tema de l'oria, i ja l'estan d'oli, és una bona campanya. Arriba un moment que l'oli deia que l'estan d'oli, i els canals són com l'oli, llavors dificulta molt l'avenç del mosquer, i el darrereix, llavors allà que estan els cicles cap al final de cap a la tatuada. No? I una barra de tres ja és un punt que ho han de cara. En aquests públics l'Oliva, doncs, aquest ja no hi farem cas. Bé, llavors, amb estratègies que tenim de control, una de les estratègies que tenim són els tractaments a la remeta. Això antigament es feia i es va deixar de fer. O ara en altres regions, Andalusia, per exemple, utilitzen bastant d'estratègia, cap baix a l'Ebre hi ha algú que encara ho fa, però s'ha deixat de fer estar. I ara s'ha de tornar, perquè hi ha molts productes que estan apareixent nous. El que recomanen és fer-ho amb un xip, regularment. Això la idea és que hem de muntar el pebre, que fem és que muntem una barra, i amb el producte hi afegim una proteïna, i afegim una proteïna alimentíssima. I el que fem és, en lloc d'anar perseguint els homes al mosca, i deixar que hi menjar, que el mosca vagi a menjar. Això es pot fer amb l'agricultura convencional, barrejant proteïna de determinats productes, són actes per fer-ho, o bé producció ecològica, hi ha algun formulat que està utilitzat. I la idea és això. Això està pensat per atacar el bosque adulta. Per tant, quan ja hi ha oliva picada, ja no hi faré res. Tenem que quedar abans dels avisos, que he d'anar quan hi ha una població alta de bosque. Després, un parell d'observacions més. En concret, en la gestió ecològica contra el mosca, cal que vagi molt ben lligada amb un bon seguiment. O sigui, la mosca pot ser molt variable, pot ser que hi hagi una finca, que tingui molt problema, i a 300 metres un altre que no tingui problema. I això dificulta. Dificulta el fet d'això, de poder donar avisos de forma general. I cal dos cops observadors. I més si es digui passat lògic, doncs hem de ser conscients que una miqueta de trampeta o unes botelles o alguna cosa, hem d'anar vigilants, i n'hi ha moltes i n'hi ha poca, fer un llumet, això que aquest hàbit ho hem d'anar. Per nosaltres tenir el nostre propi criteri una miqueta com estem. I després escoltar, veure els avisos, trucar qui sigui, però el que hem de fer. Per tant, requereix una indicació més alta. Passejar molt gros, això ho hem de fer. Llavors és difícil també, així com hi ha plagues, per exemple, el del raïm que deia abans, que va molt clavat, llavors és molt fàcil d'una regió donar un avís i tothom va a l'hora, i això, doncs, com a mosca és difícil. Tot i que també té, o sigui, amb un tractament col·lectiu fa molta més feina, que si ara surt un tractor, al cap de 5 dies surt un altre, es fa un altre, l'altre altres temps, en cap si sortim tots a l'hora, en un moment clau, es nota un efecte molt més fort. I bueno, llavors, doncs clar, segons el nivell de plaga que hi ha llocs on és més fàcil de fer-ho trobar i llocs on és més difícil. Perquè abans te'n preguntàveu si aquí a nivell de costa el tema de les botelles podria servir o no. A veure, i a nosaltres, això
revolució ecològica, fiquen botelles, fiquen cames, fan captura massiva, però s'ha d'ajudar a altres coses, s'ha d'ajudar a altres estratègies, i no és una única solució, és un munt de coses, i amb això, doncs, bueno, defenses. En canvi, us comentava, per exemple, Ulla Molins, a la cooperativa d'Ulla Molins, nosaltres assessorem, doncs allà amb les botelles en tenen suficient. No, normalment, no hi ha el costum ni de fer tractaments, ni d'avisos, ni de res. Normalment amb les botelles és suficient. Però vol dir que hem portat ara un any, el 2012 va ser l'any 1, i un toc uns anys han estat durs, doncs que allà també va arribar el costum. Però és variable també en funció de les zones. I això, diversos mètodes, combinar diversos mètodes, però no. Aquí a nivell de costa nosaltres tenim productors que fan home, que controlen bé la mosca, però s'ajuden. Hi ha altres coses que s'estan assajant, investigant i de més, però de forma comuna, en general, la gent que utilitza és la tècnica de la captura massiva, que seria això que deia, penjar un munt de trampes per intentar capturar tants adults, tantes mosques com puguem, i deixar la població, i llavors el gany sigui menor, o bé l'ús del cau d'ull, que és aquest de pols blanc que no sé si heu vist, és un silicat, el que feia és enfrontar els arbres amb aquest talco, i llavors la mosca que vol un dia molt bonic, que és molt neta, doncs si la veu un dia bruta, doncs no la pica. És aquesta l'estratègia. Després hi ha l'espinosat, que és un producte insecticida, per exemple, que està autoritzat en agricultura ecològica i que també té acció a l'autoricida, que es mata els adults. I doncs molta gent se recolza amb això, quan ens entreveu que això altre, que la cultura massiva o que el dia no són suficients, i altres mètodes culturals o que es poden ajudar a pal·liar amb això. Llavors, bé, important el seguiment camp. Nosaltres, els tècnics, el que fem és això, els trejos, i el que fem és seguiment molt bo, aquí, per exemple, tenim campes, hi ha una, i el que hi ha és setmanalment, o bo, hi ha aquestes hormones, unes plaques traients, enganxoses, i les coses que hi ha al davant, i que tenen capades. Escoltem i podem tenir una idea, una gràfica, gràficament, de quina situació està a la població. Però els fets tenen que agafar les olives, prendre-les a les hospitals, i veure si allò és un home, si allò és una barra de 1, de 2, de 3, o no hi ha res. I amb això som de fer les diferents estacions i llavors el que us ho passa ràpid, però la veritat de les d'aquestes és un punt de seguiment, una fica de control que tenim. Us en ve passant, però mireu la gràfica com arriba a veure d'un lloc o un altre. I això són avisos que s'han donat. Però vol dir el que vas a veure, doncs la presa d'aquesta és una de la mala d'edat més ecològica. I aquesta és una de la fauna de la fauna d'edat que és ecològica. I aquesta és la fauna d'edat a pocs centenars de metres, una de l'altra, que és aquí. Doncs clar, aquest noi penja trampes. Doncs clar, la població inicial és diferent del comportament que no pas quan hi ha el pic a la zona. Doncs sí que hi ha una incidència. Però clar, si no hi tens tu trampa, si no tens tu una fàcil companyia bonica de seguiment, doncs el que ets algú que t'ajuda amb això, doncs sí que saps que com estem. Són els avisos que es generen, i clar. Però la captura massiva, és a dir, això de les trampes, ajuda a reduir el nivell de població. El bo que té és que el cost, podríem dir que és baix. Culturalment, tradicionalment, utilitzem el fosfat diamònic. El que passa és que la producció ecològica no està autoritzada. Producció ecològica es demana que els ingredients siguin proteïnes hidrolitzades. Això es facilita i es utilitza. I ara hi ha trampes agrocomercials que també són aptes per les que poden utilitzar. I bé, el que també és que aquestes trampes permeten visualitzar les botelles i ara si n'hi ha molta, si n'hi ha poca, també m'ajuda a que sigui. I bé, inconvenients i mètode, doncs que llocs on hi ha molta mosca, és insuficient. Per anar-hi, és una tècnica que s'hauria d'aplicar en grans zones, en grans superfícies. Llavors, tot una fica petita. I aquí ho faig. Hi ha algú que es pot trobar amb que li ve la mosca del veí. Per exemple, farem de tot. Llavors, clar, doncs, s'ha de vigilar. Nosaltres, per exemple, aquí, tenim socis que fan oli ecològic, en zona a prop del mar, i a la seca, per exemple, i vien foc. I està envoltat
d'altres, doncs, que ho han deixat de fer perquè notaven que hi havia dos. I cal un manteniment, com tot. Molta gent, el problema és que penja les botelles i se podria dir fins a productors humils. La mare s'ha anat a l'omplir, la peça de la cura, allò té un efecte de la cura, que cura un temps, la mare no s'hauria de plantejar-se o omplir-ho un parell de cops, com a mínim, a l'Espanya. Què és el que s'importa de traient? N'hi ha diversos, o sigui, tradicionalment, s'utilitzava el fosfat i no, i encara s'utilitza perquè és molt econòmic. Però el concepte de la producció ecològica no ho permet. Per tant, si veu o la producció ecològica, el certificat, diguéssim, el distintiu, no ho veu. Per què no ho permet? Bé, una discussió. Va estar prohibit també l'agricultura convencional durant un període d'anys. Però llavors ara és més no com el producte fitosanitari, sinó com la substància bàsica. I un altre apartat. I no és gràcia que aquesta caramola el podem utilitzar en convencional. Llavors, és això, eh? Un moment que això ha costat limònic al 4%. És això que dèiem que es portava uns anys de llavors. Llavors, normalment, si que no és una trampa, una botella per altra, o un 60 o 80 grams per hectàrea, o alçada dels ulls, i tot i el sol que hi ha que té, per tant, se m'acordi massa. I petjar un bon, ja, qualsevol tècnica de captura massiva, com de petjar ràpid. Per anar bé, primera quinzena de juliol ja hauríem de petjar les trampes, perquè les primeres mosques que volen ja les capturem. Si jo capturo una mosca de la primera generació, és com si capturés 100 de la segona generació, i és com si capturés 3.000 o 5.000 de la tercera generació. Entenem, no? Però és clar, ja que fareu gasto, o la feina, ja amb elles, amb dades i tot, ho he de fer molt molt. Gente, se capita.
parcial registrada i que és la que permetem per al projecte de la mesura ecològica, que hem d'utilitzar, i després hi ha un munt de gaudis, no, amb altres que no estan registrats, que són molt, molt més econòmics. Llavors, clar, aquí és el tema, no vull dir preus o diners, doncs hi ha molta diferència. Però doncs, si per producció ecològica, en principi, heu d'utilitzar uns productes que siguin aptes o registrats o autoritzats. Llavors, es parla de si mirem aquest especial que hi ha, es parla d'entre 30 i 40 quilos hectàrea. Nosaltres el que fem és no fer una dosi ni un menys, anem a mitja dosi i el que fem és amb un tractament, repetim els 15 dies, 3 setmanes, fem un altre tractament, mitja dosi o menys. Jo sé un tractament amb una cara i l'altre tractament el fem amb l'altra cara, no per intentar acabar el que hi ha. Hi ha formulacions també de que ho dic amb poure, hi ha altres doncs, que té terres afirmades, hi ha una mica la base, és a dir, no? I bueno, com una mica us comentava, hi hagués agressió una problema, perquè la segona, bueno, amb la nostra experiència, és això. I un altre producte que s'ha posat és l'espinosat. L'espinosat és un insecticida, podríem dir, d'origen biològic, que és apte a l'origen biològic. Llavors, és un producte que funciona molt bé, té una direcció de xoc, que quan ja mata el moment, però no dura massa dies. Té una persistència aproximadament uns 10-12 dies. Llavors, mata mosques, adults, i llavors nosaltres el que acostumem a utilitzar, doncs, això, si hi ha un tipus important de mosca, no? Tot i haver-hi que hauria de dir, no sé què, doncs, té un tractament amb el lloc. Perdó, amb l'espinosa. I, bueno, llavors, funciona molt bé, es va fer de forma immediata, el preu el producte que hi ha registrat fa quart del preu fa un any o dos, em sembla que surti aproximadament 17-18 euros al litre, un litre de producte, i el litre de producte el fet que utilitzem un litre per hectàrea. Un litre el dimolim en uns entre 5 i 10 litres d'aigua, és una motxilla al quart, i amb una motxilla al quart fem una hectàrea. Només ho dibuixem una línia per acabar. Això ja va dir que li agrada molt per l'aplicació, però no cal ni tens el tractor. Hi ha zones de muntanya, és molt àgil, no fa aquí fa sols de feina. Hi ha molta gent que fa el tractor, eh? Es trobem a l'aula, amb un lloquet, si no ho fi, amb un fàcil de rosa. Inconvenients. És això, el tronc de massa. Després, per la bona auxiliar, també té efecte. No només va prenent, això no ho tenim present. I, doncs, i clar, tu no veuràs la mosca de terra morta. Si fas un control, si fas un seguiment, ho veuràs i per avançar la població. Llavors això és el que vaig a l'un, utilitzant un litre, ho diguem en 5 litres d'aigua. Llavors és un bon component puntual per a altres tècniques. Hi ha altres mètodes, doncs podria ser des de bones coses que s'estan provant i a més, des de fongs incubatògens, s'estan fent assajos i proves, s'han donat resultats, fongs que apliquem, com heu dit, a cobrir a terra, perquè allà que la mosca, quan fa la pupa, passa l'hivern a terra, a veure si poguéssim endinsar les pupes que hi ha a terra, quan s'enterren, quan surten, i les atingessin llavors. També hi ha, doncs, la representació del rec. Nosaltres tenim socis que el que fan és que l'estiu pugui bé les canyes, que vol dir que estic a rodada. Però per la massa, eh, això no ho fan, ara sí que hi està rodada. Si vol dir que està rodada, la mosca és molt difícil que l'arribi. Ha de ser molt voràs. O bé, llavors, al final d'estiu, tornen a regar, l'oli es torna a rehidratar. Llavors, hòstia, poi l'oli no fa res. L'oli sí que s'oliva entre la floració i el moviment del pinyol. O sigui, perdó, entre la floració i el moviment del pinyol, la modificació celular fa les vacuoles, es genera les vacuoles, que és el lloc on es guardava l'oli. Fem el rebost. Si fem un rebost gran, cabral. Si fem un rebost petit, encara que no vagi movent, és cabral.
quan sigui allà gran, crec que com a l'osso, a partir d'una temperatura ens tenim compte que implica canvis en la mostra, i això de cada any ens fa que sigui diferent. Una mostra pot podre entre 150 i 1000 ous, per tant, si tens factura massiva, si qualsevol cosa que fem, sí, però si aconseguim carregar una mostra de primera generació, estem fent molta més feina, o sigui, que carreguem 15, 20, 1000, 100 vegades més, la segona, la tercera. El TGA model de disseminació amb humilitat. Una mosca es pot deixar arrossegar pel vent, i es parla de pot moure fins a 10 km per dia. Per tant, doncs, jo, tot i que faci les coses molt bé, he de ser conscient que vindrà mosca de fora. El control és continu, el mal de tendència a les condicions climàtiques, per tant, no hi ha dos anys iguals. Enguany, hem tingut una primera generació molt laxa, molt baixa, i les dirigim. També el maig i el juny que hem tingut, doncs no té molt de calor, i va fer mal, i bueno, ara és encara molt bé. Però no es pot fer un temps que vingui a l'altari, i això no té cap cap. Això de l'abans de la festa major, que faig un, després no sé què, abans de Vilanova no sé què, això un any funcionarà, un any no, però com a estratègia és un millor. I després, com us deia, de les barbes que he pres, o sigui, quan fem els tractaments, quan donem avisos, és el Departament d'Agricultura, o les ADPs i demés, sempre donem un període. Si feu un tractament entre dimarts i divendres, podrem anar 3-4 dies, no és per capritxo, és perquè passat aquest període ja són la majoria de població serà de T3. I tot i que feu tot molt ben fet, el tractament cap d'efectivitat. I bé, de la manera, gràcies a tots. No sé si ja ho hem desmenjat. Sí, bueno, se pot fer... Qui els controla? Perquè ara ha passat un problema amb els ous i això és perillós. Perquè si n'hi ha un altre que controli, perquè hi ha tot una escampada de productes per tirar i amb l'ecologia no s'hi ha tanta cosa. Jo. Hi ha més ecològica aquesta amb l'altra. A veure, no sóc jo tampoc ningú que m'he estudiat. No. O sigui, aquí hi ha un moment de joc que s'han establert. I el que s'ha determinat és que hi ha un segell distintiu, que el consumidor, quan veu aquest distintiu, si s'ha informat el més, sap que implica una norma tècnica. I llavors hi ha un organisme que comprova que es compleixi aquesta norma tècnica. Llavors, que els nivells de contaminació amb l'aire, l'aigua, l'ambient, són els que són. Sí. O sigui, no sé què. Una ecologia allò pura no la tenim. No existeix. No la tenim. Gràcies. Jo crec que només no sé per què la mostra no pica les primeres, en canvi les alzines que tinc bastant per tot això, està tota la pica. Això és com una cosa així. O la rama, dius, o la rama. A la rama, bueno, però no serà la mostra. Serà una altra, no? No pot ser que s'hagi dit. No, la mostra és específica del moviment. És per considerar el viai, perquè és més de l'altre moviment, més del meu moviment, i el que hem llast. Sí, efectivament, al final... No, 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 espècie. Yeah.
canvi radical d'una cosa a una altra, d'un model a un altre, i pretendre que tot segueixi igual. O sigui, fer més coses, n'hi haurà cap més. És això, lògicament, perquè el que aquí li diria no tenen. El fet d'ell un canvi sumit és el procés tradicional, però en la matèria orgànica, en l'entitat, en el que hem dit, cal fer. O sigui, bé, això que deia, és que això ja s'està fent. O sigui, el terra passa moltes coses. Llavors, tu tens una dinàmica, unes poblacions que has de favorir pel que hi fas i unes altres que es van lluitar pel que hi fas també. Si de cop fas un canvi, allò que hi ha població que tens allà, aquelles poblacions que tens allà, doncs abans es tornen a readaptar, doncs pots allò... Però aquell canvi és una època de crisi que no respecta el que es portava ser. Llavors nosaltres, o arreglant que sigui paulatinament, o bé doncs que quan tu vagis fumiats una miqueta que hi fas. Llavors, molts cops, de forma general, doncs quan s'hi tenies que hi ha poca matèria. Llavors és menys cuixi en cap les poblacions puguin ocupar aquests llocs que caldria. No sé si estic explicant una sèrie, però una mica... Si no tenim més preguntes, i si tenim més... Perquè sí, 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 Thank you.
l'altre escala de terres es posa en contacte els dos i vetlla pel que diu en ell es complexi, ja està. Simplement fa de donar referència i s'inicia. El tipus de banc de terres que tenim aquí és de posar-los en contacte i propietaris i pagesos i vetllar perquè es servin a bons acords. I tot això per què? És el que deia abans. Ja ho defineix com a ser ambiciós de l'arrendament rural. D'una manera, nosaltres que vosaltres ja heu nascut, tots els pobles de Patins, de Baix Camp, els hi ha passat a Moix. És dels que estan més aïllats i més muntanyes, com sou altres. Que tot comença a donar les terres, això és per la realitat que tenim de falta de rendibilitat. Els últims 20-30 anys, doncs, difícil que s'hauria d'abandonar. Els fills que s'hi veien, que hi ha de ser pagesos o que puguin anar a estudiar i anar. Llavors, això provoca una pèrdua de llocs de treball. Els pobles es van fer per l'agricultura. Si els pobles estan en llocs perquè i era el que donava a mi dels pobles, clar, si falla l'agricultura, falla el treball del poble. No sé si ho has dit a mi, clar, doncs ja ho falla l'agricultura. No, per això dic que el principi és la crisi dels preus. Però bé, després tots els efectes que provoca, els pobles ens anaven a treballar fora, el poble que ens van a dormir, o... Llavors, serveix que també ens van a buscar fora, les que tanquen, etcètera, i joves que se'n van a fora buscar serveis que no tenen el poble. Es queden amb les més grans, que no treballen les terres, o s'han d'anar deixant que les forces se'n voten, i s'han d'abandonar. Doncs això provoca que aquests paisatges de sobirant que hi ha molt de bosc, llavors més d'incendis, etcètera. Llavors, per donar la volta amb això, també hem estat observant que hi ha el que és un cert de virtuós de desenvolupament rural. El fantoja. Això vol dir que ho fem amb el que tenim. No que esperem que vingui de fora i de aquí, no. Amb els recursos propis del poble. Què podem fer per desenvolupar? Doncs aquí veiem que també tot va lligar. Sobretot el principal és això. Aconseguir augmentar l'activitat agrària en l'edat dels parcs. És la base, com dic abans del poble. El banc de terres només vol té el sentit de recolzar això, que ja s'hi ha més activitat. Llavors és on hi ha un millor fer treball al poble. Llavors hi ha joves amb idees i ganes de fer coses que es queden per aquí i se van animant un temps de coses. Si hi ha més població, hi ha serveis que hi ha més beneficiós de treball que gent lliure. Gent lliure, portes famílies, portes nens... Doncs això també és una consideració. També, una altra conseqüència que hi hagi activitat de guerra per infrastar productes de qualitat. Poden ser ecològics o productes de qualitat. El pot petit o el pot petit, això saps tothom. Als pobles hi ha la possibilitat de fer bona cosa. I en canvi, poques possibilitats de fer molt de l'agricultura. Llavors, hem de tirar per tot el poble i en qualitat. Això agrada, és un argument pel turisme. I ja està molt important, que el producte típic és una cosa més que pot atreure el turisme. I tot el que té població amb la producció, els casats, tot això agrada a molta gent. A més, l'augmentar l'activitat de l'aire postal canvia el paisatge que agrada al turisme i que agrada als castells. I aquest canvia el paisatge també s'aconsegueix sobretot quan gestionem el bosc.
traiem biomasses, que és pins joves que estan per allà al mig de la nosa, i deixar boscos una mica més, més atrevessats, transitables, menys incendis i més paisatge. I si tot això només ho consumim aquí a prop, doncs tot això que tenim d'assegurar amb un possible negoci que surt del poble, quan ja ens surt una mica no, d'ajudar-lo, de dir-ho, doncs perquè li comprarem perquè és el que és el que li poble. Doncs això tot suma i ajuda a donar una mica de base. No? Si ell ja té un punt del poble, doncs anar a buscar una mica de més de menjar de fora. I per consum local només, no només entenem el poble, entenem la comarca. No? Llavors, doncs, assegurar una base de consum fidel ens ajuda a aquestes iniciatives que tenen endavant. No? I a més, si consumim localment, no tinguem el canvi climàtic. No cal que vegin fent tants quilòmetres del nostre menjar. Bé, llavors, això és una mica per veure que l'activitat agrària té conseqüències. Té conseqüències positives. Llavors, ara ja sobre, passem a com funcionaria, com funciona el manager del mexicà. Nosaltres tenim la una característica, el propietari i el pagès. O sigui, per separar, un dia ens trobem amb el propietari que li interessa diverses terres i llavors ho passem complim aquesta fitxa a les dades de la terra. O sigui, l'he portat algunes aquí perquè es posa a mirar. Aquesta seria... Cada cosa complim les condicions. No? Les condicions les... No es pot, no és. Les, mireu-vos, doncs, també veieu circulant, si us voleu quedar, us ho quedeu. I aquesta seria pels... Ja us ho aquesta seria per qui vulgui demanar. Mireu-vos-ho. Llavors, sols me n'entreu. Llavors, per exemple, què preguntem al propietari de la terra? Per part de com es diu tot això. Quina és la superfície, lògic, però també preguntem si hi ha rec, si no hi ha rec, si el rec és de pous, si és de plantat, el cabal, si és conegut, no? La textura del sol, com és el rebós, el pendent, les infraestructures, si hi ha cabanes, si hi ha llums, si no, la cobertura, si està més enboscat o està en el, els cultius que hi ha hagut. I llavors hi ha l'altre quadre de preguntes que són més sobre les condicions que posa el propietari. Perquè és la base sobre els que busquem. Que la propietat, per exemple, el pla és necessari. No ho fem massa, un any i després ja ho veurem. I que faria només aquest autònom perquè no confia, cal un any i ho fem. No, mira, que és igual, pot ser que jo no tinc pensat fer res, ni la meva família té pensat fer res aquí, puc deixar un pla de 20 anys, perquè això és bosc. I ens anem cap a recuperar el que anem a fer. Si llavors, si s'ha de fer una plantada, ha de ser 20 anys. Però això és una de les coses que preguntarem. Llavors, també parlem del tipus de contracte, que això ja vindrà més endavant, i també de preguntem sobre la prioritat. Perquè, clar, els propietaris teniu el privilegi de decidir què es fa a les vostres terres. Però també aquest privilegi té la responsabilitat de fer-ho amb una responsabilitat. Per què? Perquè té un efecte també sobre els altres. O sigui, el que vosaltres feu a la vostra terra té un efecte sobre les terres de voltant i sobre el vostre poble. Llavors, us demanem que feu una reflexió sobre aquesta responsabilitat i ens digueu la vostra prioritat. Si amb aquella terra penseu que hi viu del poble o que sigui algú de l'atur o que es faci funció ecològica o que sigui un pagès professional o que
per la persona che ha la nostra terra. E també ho demanem durant quants de temps, perquè clar, no hi ha que sigui una persona del poble que estigui a l'atur, que faci producció ecològica, tot això. I potser no existeix, llavors, per això preguntem quant temps hem d'estar, que estarem esperant aquesta persona. I com a molt no hi sent dos anys, perquè si no estem dos anys esperant, ja i al pagès, el que tingui a fer el pagès, li preguntarem doncs, quina experiència té com a pagès, quants anys, quines altres experiències que tingui de braus, que pugui ser rellevants. De fet, és el primer. No tinc experiència com a pagès, però és el primer. Bueno, ja té una mica més de taules. I també demanem la formació que té el bé de formació i estudis relacionats amb l'agricultura i el projecte que tot vol fer, perquè vol estar-nos. Ja vol resultar. Això, per exemple, no és cap eixam. Si algú hi ha una dada que no la sap o que no podem trobar, passa d'igual. En què sapiguem que és és la informació de qui és el propietari i la superfície i sabeu més. L'altre és perquè un cop ho tinguem a la base de dades, ho pengem en una pàgina web que s'està fent. Però serà semblant amb aquesta que ja està funcionant. Llavors aquí entres, aquesta és la UNIEF. A l'UNIEF hi ha un banc de terres que funciona molt bé. I aquí hem instal·lat. Llavors aquí trobes la foto del satèl·lit amb totes les marquetes i les parcel·les que hi ha, les fiques. I les que estan marcades són les que s'ofereixen. Llavors, la gent d'aquí comença a mirar. Diu, a veure, queda, i clica. I llavors li surt tota la informació que hi ha que havíem dit, tota la informació que hi havíem dit. Llavors ell ja, d'alguna manera, va fent un triatge. Ja no cal que vagi a conèixer totes les terres, una per una, entrevistar-se amb cadascú, per exemple. Ell, quan ho tingui clar, que ja s'ho hagi per aquí, també no podrà anar a veure la terra, això és un mapa i s'haurà d'arribar. I quan ho tingui clar, llavors m'ha dirà que ho coneix el propietari. Però no tindrà, perquè tampoc podem promoure les trucades així, els propietaris reguen les trucades, etc. Ell simplement comunicarà que ho coneix amb el propietari i ho sabré. I llavors, amb el propietari, que farem una cita, si a ell m'interessa, perquè el propietari també podrà veure el pagès. Ell podrà veure una llista amb els pagesos i aquesta informació que li ha d'anar, sortirà. Llavors, no, mira, aquest no, no ho coneix. Amb aquesta cita el que hem de fer és començar a veure quins acords podem arribar. Per això el tècnic del Consell Comarcal està allí per donar una mica de base de confiança i seguretat. A vegades quan entrem a negociar sempre que l'altre ens pot estar prenent el pèl perquè es compra cap als seus cantors, com que l'interès del Consell Comarcal és que els tractes arribin a ocupar l'embol i durin com més anys millor, doncs amb això hem de donar la confiança que què faré? Primer, recordar una situació de tot de referència. D'aquí la zona, per una terra així, quan s'arrenda entre 200 i 300 euros per diàleg, una terra així, o se cedeix o no hi paga un rendiment per això. Ara, de referència. Vull dir, la porta és lliure entre els dos. Si aquell diu, no, mira, jo no ho arrendo, no ho deixo anar. Doncs ja està, són les condicions que posa i
se te toca així tallar-ho, doncs no es posa en contacte. I si dius, i a més és tan important que com el tall m'hauràs de pagar això, doncs no m'hi ha de comptar. No? Per posar un estrep, no? tot es pot posar, perquè tinguin les altres finals. Llavors s'han de... Bueno, l'altre també, en contractes que no hi ha diners pel mig i és una cessió, normalment hi ha una contraprestació en espècies. O sigui que dius, vale, te deixo la terra a canvi de que me la tinguis neta. Llavors ella ha de dir, a veure, jo puc arribar fins a aquí, que entra en el net. Tot això s'ha de parlar, el que sigui rellevant. Si veus que el propietari no tinc bé, no és igual. O sigui, com tal, facis alguna cosa aquí, ja està. Llavors no cal posar tantes coses. Cal posar el que sigui rellevant per als dos. I llavors enquadrar-ho en un tipus de contracte dels que hi ha estipulats. També hem bàsicament posat aquests. N'hi ha alguns més per la cosa. Són les quatre grans famílies. La segona contraprestació que dona el model que agafa la terra. L'arrendament es parla d'arrendament quan és una quantitat fixa on ja siguin diners o no espècies. És a dir, semi-arribat, això és un arrendament. 5 garrafes de l'arribat, això també és un arrendament. Perquè som 5, no segons l'oli que facis. Si fos segons l'oli que facis, llavors seria una parceria. No? Seria un tant per cent de la quantitat. Un 20%, un 30%. Això també és negociat. Llavors hi ha condicions que ja van, bueno, segueix la sessió, seria fins quan diguis, no està regulat per llei, com que no tenen la sessió, bueno, sí, hi ha una llei espanyola, no català, que és acomodat. I és una mica més flexible, et deixa llibertat. I la mesureria de la prestació és espècies comptables, és a dir, com molt pot ser, doncs mira, en 20 anys que te la deixo m'has de regalar la bassa, tal, igual, això pot ser una contraprestació, però com que no és no està contratat, doncs podria entrar en una sessió. Bueno, condicions que porta l'arrendament. La terra està en la noció, si ja no es pot donar. Si la terra està abandonada, no hi ha dona lloc a la durada està marcada, són 7 anys, per llei. Després hi ha el dret de successió i el temps. Doncs, o sigui, si el propietari es mora, l'altre, el proveïdor, té dret a s'esgotar els 7 anys. I si el proveïdor se mora, tu pots succeir el seu fill o qui et donem dintre d'aquests 7 anys. I el tanteig és que si el propietari vol vendre, també té dret. Aquí primer hi ha de vendre és el vendedor. És a dir, si el vendedor vol comprar, és el que té preferència. El preu que el mercat, si no el preu que vulgui el vendedor, sinó el preu. O sigui, com a propietari, tinc una oferta d'un que me la compra de la terra, per tant, per 1.000 euros, al arrendador i el fruit per un minut. És això. Això està en l'arrendament. Llavors, aquí, i aquest deu, les despeses ordinàries de manteniment van a càrrec del pagès i les extraordinàries, sempre i quan siguin necessàries per mantenir la producció, van a càrrec del propietari. Què vol dir això? Se m'espatlla més certa del rec com una tuberia i l'ha de pagar. S'ha escalat la base, aquí la pagaria el propietari, perquè la base és una cosa, no hi comptes
una cosa del dia a dia, una cosa extra, no? I com que és una obra gran i s'ha de finca, és del propietari, doncs ja s'ho paga. I això que són projectes petites que realitzen el sistema de regs, com que se l'emporta quan acaba, ho paga el pagès. En la terceria, és igual que l'arrendament, excepte amb aquests canvis. L'entrada ja no són 7 anys, és igual. I el propietari pot participar en les despeses ordinàries, si ho vol, i el propietari ha d'estar informat i present en el moment de la vida. Però si són percentatges, doncs l'entrada té dret a estar allí perquè si li tranquil·li un vent de natura, i els llibres, doncs a l'altre voleu que no n'hagin volgut 500, i per això té aquest dret. Llavors, el que és la sessió és l'únic que és utilitzar la finca per la finalitat de l'inspectar. Si tenis la finca per fer per plantar oliveres, doncs no pots plantar res més. A no ser que li diguis al propietari, no, mira, que he canviat d'idea, he plantat avellaners també. Que et sembla bé? Llavors ja ho dic. Sí? Va, doncs. I el compromís que s'ha de donar la finca, com a mi, no és les condicions. Si és que no s'ha afectat, no millora. Que també pot ser que ho deixo 20 anys i a canvi, doncs, quan fas la plantació dels avellaners del matí, ja estic dintre dels teus objectius per 20 anys i llavors res, el resto. És la conversació que li pot donar, per exemple. O te fas la rompuda si tens un bosc, te fas la rompuda per plantació, però tants anys, després ho tens trobant. O sigui, la producció ja 20 anys és una mica l'aspecte del temps, que en el Codi Civil Català s'has acostumat a anar a la plantació, a la plantació. I és un temps en què la plantació ja ha anat a l'estat a un màxim i comença a baixar, però en tant que 20 anys a la plantació. I la majoria és simplement viure a la finca i per cuidar-la, deixar la condició, i la resta de continguts i l'altrada són de lliure. El propietari, o sigui, hi ha mesures que el propietari paga, mesures que... Llavors, un cop tenim clar el contracte i tot això, doncs, redacta un postre tècnic, la passa en aquest propietari de pagès, la mira, si és correcte, doncs, la mira, si no. No, que no és correcte, però això t'has equivocat, que jo no estic d'acord. Però on va revisar-ho, tot un viatge. Però això suposo que no serà gaire, perquè ens assegurem al principi que tot quedi clar. Si us atreveu el contracte, i ho engegem a la mà de terres. Llavors tenim un contracte, cadascú, i el banc de terres també. Llavors, que si hi ha desaliments, es van entesos, o problemes, oferim el seguiment d'immigració, com a banc de terres. El seguiment és acompanyar els pagesos joves, això és, tenen una cosa important, per fomentar que hi hagi agricultura, hem de recolzar els pagesos joves. Per exemple, un dels problemes, ara m'entendré una mica aquí, perquè en aquest poble hi ha una cosa que s'ha inventat. Un problema que tenen els pagesos que venen de zero, n'hi ha alguns que no són ni família, no tenen família pagesa, però s'hi volen dedicar. Llavors, aquests van a una mala banyada, sense eines, sense terra, sense... Llavors, a més, amb la formació que hem de tenir a l'escola d'agricultura o a l'agrònoms o que sigui. Llavors, aquesta gent, clar, començar amb zero és d'allò que he intentat i, bueno, és un desastre, perquè si has de fer els diners, si has de fer els diners per comprar les màquines que necessites, amb el rendiment que et donen les mans, no es faràs mal. Però l'altra opció és d'anar i començar i llavors aquí hi ha un tema que és el de les eines. I la nova escola en el Pau he fet una cosa que me serveix de model i que ho vaig explicar en aquest horari i m'agrada que s'ha sigut un projector des de l'Ajuntament, des de l'Ajuntament, no, des de l'ADF i
una cosita, encara no us ho puc explicar com serà, perquè la mesa de la feina treballa bé. Però que hi anem perquè hem detectat una necessitat. La necessitat de que es puguin tenir a disposició les eines per fer eficient la feina. I sense veure... A veure, si no us ho veig. Ja ho veig. Llavors, seguint amb els acords d'obligats, el propietari, el que li podem garantir és que si un diu, ostres, pensem que estan fent coses grans, i la finca no és el que jo havia acordat, expliqué i comprovaré que s'estigui fent correcte, i si no és correcte, el que s'està fent, doncs ho parlarem. I llavors, si hi ha un problema, doncs potser si no pot saber que hi hagi una cosa amb ell, perquè encara no tinc prou confiança, però no saber què està fent, doncs no tinc mirar amb ell, saber l'altre, si heu de presentar-vos a parlar, amb un negre, doncs... I en el cas de que una persona se passi per fer-ho tot, pot ser, no esperem que no, ja hi haurà uns filtres, ja... O sigui, hi haurà un filtre que serà jo, hi haurà un filtre que serà el propietari. Després estarà dat un contracte, però si tot i així passa alguna cosa desitjable, doncs tots els contractes estaran en defensa de la Junta de Contractes i Mediació, que tenen, si els vincules, que se'n fa la Junta de Contractes i Mediació, ells s'actuen com a jutjat de pau i que diuen que és força llavors aquest procediment. I que tot aquest procés i això estarà acompanyat com bé pel tècnic. Hi haurà algun tipus d'assegurança? Assegurança no ens... Per res, no ha de passar, però en el cas que tens conflicte amb algú que li ha demanat que t'ha trencat alguna cosa, aquí ho marxa... Clar. És culpable de pagar. Que si ens ho ven, tu te quedes amb el teu bé que tenies tot tancat o... No sé si això es pot dir amb algun tipus de segurança o no crec que tot hi ha certa seguretat. De que... Clar, que si hi ha un tal de... Doncs tampoc. Clar, l'assegurança... A veure, l'assegurança pot ser, ja ho he preguntat, l'empresa de Rodríguez Solas, que vaig preguntar, això és que no hi ha res, no està en els comandes de pell, però sí que... O sigui, no em van donar les coses de pell, potser n'hi ha d'altres que sí, que estan... No, però vaja, si tu ara ens has de comprovar, no? Sí, però no has de comprovar. Però t'has de comprovar, no? Però t'has de comprovar, no? Però t'has de comprovar, no? Doncs, el principi de la seguretat és... Llavors, tot això pot ser més curt si vosaltres ja us coneixeu, ja us heu posat d'acord i no fins i tot veniu allà perquè ho coneix, que d'una manera no, perquè hi ha un nom mai en el... I aquí volia entrar una mica en matèria, en el tema, perquè he fet una... he estat aquí una mica mirant com tenim,
veig que són molt il·lustratius, però n'hi ha alguns que estan planets, no? Hi ha un altre que està en una d'aquestes canteres, o sigui, aquesta boqueta. Al costat hi ha unes bones peces, hi ha dues o tres peces a 17 metres, plantades a dins, però arreglades. Ah, clar, sí, sí. Ya arribarem a una situació com d'aquesta.
Però això és molt fàcil. Si sí, realment és molt fàcil, no pateixis. No, ja, ja. Si no... Però s'ha d'anar... Clar, no tenim aquí una muntada dins que hi ha tot això. El que s'ha d'anar és casa a casa, que s'ha de posar per a la muntada. Ah, però el motiu... Però quan la tiquem ja li s'ha de posar. No veig. Casa a casa s'ha de posar. Buscar aquest... Sí, aquest segment és perquè els joves, o no tan joves, els que vulguin començar, trobin els recursos que necessiten. Hi ha un bon finançament, que poden ajudar si hi ha un pla de finançament sèrio, un pla de tractar, i hi ha subsanatius, bueno, i llavors hi ha els recursos que els activen. I l'últim pas és recuperar les llavors. O feixes. I l'últim, però que no té una planteja, és encara que per aquí qui tot sigui pendent o sigui rentable, alguna en llocs estratègics estaria bé que si que desenvolupés almenys una activitat ramadera, com a franja d'incendi. Zones on si ve un foc que va per aquí darrere, doncs es para. Encara que sigui un pastor de la ja poden les cabres ja en les mitjanes. I bueno, llavors, ara si teniu algun dubte o una pregunta, més, haurem de dir alguna cosa. Jo tinc un antic, i si vull saber un criteri o dos gins, i aquest amic que em fa, i ara diré, jo es veig amb una de les coses, hi ha un desnivell molt important, o sigui que el tractor és molt dificultós que hi pugui treballar, o sigui que aquest amic que m'ho veig molt malament perquè m'ha anat bé. Depèn de per a què, sí. O sigui, sí. Com per fer? Clar, s'hi ha de fer... O sigui, si ja s'ha de fer... Perquè el pagès ja se suposa que ha d'haver tractor, si no el tractor ja no hi ha un milionat. Té de fer a la mà, vagis a la condició, a l'escala, vindrà el Ferran, i que és una empresa de solucions, i l'altre dia quan vaig estar parlant amb ell aquest tema justament de l'agricultura dels serrets, que és tot un tema, ell m'ha dit, home, hi ha els italians, que tenen un país mediterrani i el govern com el nostre, i fa temps que estan invertint un esforç per aconseguir resultats amb màquines petitetes. És a dir, tenen el tamany aquest de si li, que no és ni el gran tractor que tenim aquí per anar pel pla que havia, ni és anar a recollir mà i amb l'asa, com es feia abans. Són maquinetes, una mida així, que una té de fer a l'Ebre, l'altra té que tirar les avellanes, l'altra, de fet, m'han parlat d'una que per recollir les avellanes en l'Ebre. Això seria bo per l'Ebre. És clar. A mi l'Ebre. No sé com va, però no ho explicaré, però és màquina. És que ara...